València és una ciutat del segle XXI, un referent mediterrani europeu de les polítiques verdes y sostenibles. Valencia hoy está viviendo una gran transformación de recuperación de espacio público. Valencia se merece ser capital verde d'Europa. Volem, per fi, que una ciutat del sud d'Europa, una ciutat mediterrània, siga un referent de polítiques verdes per a tota Europa. Una ciutat capital compromesa amb una transició ecològica i verda. Valencia lo merece y los valencianos podemos demostrarle al mundo que la sostenibilidad y el progreso pueden ir siempre de la mano. Hemos apoyado la candidatura para que Valencia sea la capital verde europea en el año 2024. Per complir amb un full de ruta que ens farà millors, més conscients dels recursos que tenim i de la necessitat de conservar-los i augmentar-los per combatre el canvi climàtic.